Terrassa continuarà sense toc de queda entre la 1 i les 6 del matí, després que el Tribunal Superior de Justícia ha tombat aquest dilluns la petició de la Generalitat d'ampliar la mesura a 62 municipis de més de 20.000 habitants i amb més casos de Covid diagnosticats. Així, el TCJ ha rebutjat la modificació del toc de queda proposada pel govern i, per tant, la mesura per limitar la mobilitat durant la nit i la matinada queda només vigent en els 19 municipis en què es va autoritzar la setmana passada. El govern confiava que el Tribunal Superior de Justícia avalés l'aplicació d'un nou toc de queda per a les grans ciutats, després de les aglomeracions i festes de les nits d'aquest cap de setmana, el primer sense un confinament nocturn generalitzat. Dijous el TCJ va rebutjar la proposta de l'executiu de prorrogar el toc de queda durant una setmana més en 148 municipis i va limitar la restricció a 19 localitats, entre les quals no hi figuraven ni Barcelona ni l'àrea metropolitana. El tribunal va acotar la prohibició a localitats de més de 5.000 habitants amb més de 250 casos. Aleshores, el govern va reformular la petició per ampliar el toc de queda a 62 municipis, sumant-hi els de més de 20.000 habitants i amb una incidència superior als 125 casos per cada 100.000 habitants. Petició que, finalment, també ha quedat descartada per l'alt tribunal. Terrassa acumula 7 caps de setmana consecutius reduint el ritme de contagis. Si bé entre el 9 i el 12 de juliol van donar positiu més de 500 habitants del municipi, la xifra de nous casos ha anat baixant progressivament fins als 58 detectats entre el passat divendres i aquest dilluns. Amb tot, la ciutat registra un total de 26.264 infectats des del principi de la pandèmia. Els hospitals de la ciutat segueixen agafant aire després de la cinquena onada i durant aquests tres últims dies també han reduït el nombre de pacients ingressats. El Consorci Sanitari de Terrassa atén actualment 36 malalts de Covid, dels quals 8 es troben a la UCI. D'altra banda, l'apartat de defuncions suma una nova mort i ara són 555 les víctimes agarenques. Pel que fa a la vacunació, gairebé el 65% de la població ja té la pauta completa. En aquest sentit, són més de 142.000 els ciutadans que ja estan immunitzats contra el virus, dels quals més de la meitat, prop de 80.000, s'han vacunat en els últims dos mesos. De mica en mica, la situació sanitària va millorant i en el cas de Terrassa, el risc de rebrot se situa ja per sota dels 200 punts, mentre que la mitjana catalana és actualment de 225. A Catalunya, unes 90.000 persones tenen Covid persistent, és a dir, símptomes derivats de la malaltia que s'allarguen més enllà de les 4 setmanes. Per què passa i com passa són preguntes que encara no tenen resposta. Qui les està buscant és el Consorci Sanitari de Terrassa, que coordina una investigació en la que hi estan involucrades les unitats de neuropsicologia de 24 hospitals més, la UB i la UPC. Aquest projecte, anomenat Nautilus, és possible gràcies a 400.000 euros provinents de la Marató de TV3 i se centra en els símptomes neurològics i psiquiàtrics de la Covid-19. Nosaltres el que estudiem és què els hi passa a aquestes persones a nivell cognitiu, conductual i funcional. Perquè el que ens interessa veure és si hi ha hagut una afectació en el cervell que pugui explicar aquestes conseqüències que observem nosaltres. Tenen dificultats per concentrar-se, problemes de memòria, dificultats per trobar les paraules, dificultats per organitzar-se, aquests són els més freqüents. La Covid persistent es dona majoritàriament en persones de mitjana edat i en dones. Les causes són multifactorials. Sabem que hi ha un grup de persones que s'afecten, no sabem per què aquests sí i altres no, i tampoc sabem què és el que provoca això. Sabem que hi ha molts factors implicats, un d'aquests factors pot ser la pròpia resposta immunològica davant del virus,
Una altra possibilitat és el virus pot fer mal directament al cervell, i aquest sembla menys probable, però també és una altra possibilitat. L'altra és la pròpia resposta inflamatòria, que es mantingui estable en el temps, pugui ser la responsable d'aquests canvis cognitius, que són el focus de la nostra recerca. El projecte Nautilus té un termini d'execució de 3 anys i pretén utilitzar una mostra de 700 individus. En aquests moments, la unitat de neuropsicologia del Consorci està buscant persones sanes d'entre 40 i 55 anys per l'estudi. Trobo malament, no sé per què, i a més no en troben res. I això no em permet treballar. I amb això tenim molt risc de crear un estigma. És a dir, estem davant d'una persistència de símptomes que hem de saber per què. I el desconeixement no ha de servir per dir que això no és res, sinó que això és, existeix, ho tenim, però hem de trobar quina és la raó per la qual passa això. En el moment que tinguem la raó, tindrem mesures per poder ajudar les persones. L'empresa terrassenca Pastissar ha estat l'escollida pel pastisser empordanès Josep Maria Torrent per portar a terme la producció a gran escala de la seva nova peça de bruixeria, un croissant de cafè. Ja fa més de 40 anys que aquest mestre pastisser de l'Escala elabora croissants en el seu petit obrador situat al carrer Puig Sureda del municipi de l'Alt Empordà. Sí, bueno, un dia em va venir a dir de fer un croissant de cafè. Vam agafar la fórmula dels nostres croissants, que és el que són reconeguts, i aquí vam posar-hi el meu vici, que és el cafè. El procés de creació d'aquesta nova peça de bruixeria ha estat llarg i laboriós, i és que durant 4 anys l'artesà ha anat fent proves sempre treballant amb productes naturals i ecològics. Per trobar la fórmula exacta s'ha valgut d'amics, familiars i clients que han realitzat diverses cates. Tenia que ser un producte natural, ecològic, que no desequilibrés la fórmula dels nostres croissants, de que aguantés la cocció. Llavors va venir tot un llarg procés, que van ser 4 anys d'anar fent proves amb aquests diferents productes i aconseguir un gust que més o menys agradés a tothom de cafè, ni molt fort ni molt suau, que això ha sigut la part que ha costat més. Josep Maria ha ideat, desenvolupat i patentat, és a dir, ha registrat el seu mètode de producció d'aquesta dolça creació. Abans de fer-ho, però, ha hagut d'encarregar un estudi per comprovar que era l'única recepta al món d'aquestes característiques. Com que l'obrador escalenc no disposa de la capacitat per produir-lo en grans quantitats, Josep Maria ha buscat una empresa que fes la producció a l'engròs, però de manera artesanal, i que a més tingués la capacitat de fer-ne la distribució a nivell nacional i, si fos el cas, també internacional. Pastissar de Terrassa, que es dedica a la producció de masses congelades de pastisseria, encaixava en el perfil. Necessitava una empresa que pogués fabricar molts a la vegada, perquè jo treballant tot el dia em puc arribar a fabricar 800, i evidentment el donatiu que podria fer era mínim, i aquesta empresa era necessària pel projecte per poder anar a fer mils i mils i tingués la logística a tot Espanya per poder-ho distribuir. I aquesta empresa, vaig buscar que fos una empresa que a nivell personal, no solament econòmic, sinó que a nivell personal treballés, jo m'hi sentís còmode i a més fos artesanal, que no acabés sent un producte molt prefabricat. I aquesta empresa va ser a Pastissar, que tenen les oficines a Terrassa i la fàbrica Roda de Barà. La compra d'aquest croissant té una vessant solidària, i és que l'empresa garenca cedeix el 20% dels guanys anuals de les vendes d'aquest croissant a la investigació del càncer infantil que porta a terme l'Hospital Sant Joan de Déu. Sí, es que estoy muy contenta. Èxit esportiu majúscul el que ha signat aquest cap de setmana la terrassenca Carla Domínguez. La jove atleta ha estat cinquena en la cursa de 5.000 metres del Campionat del Món Sub-20, disputat a Nairobi, a Kènia, registrant un temps de 16:45.79, esdevenint la millor marca i posició d'una atleta espanyola en un Mundial Sub-20. Domínguez ja era l'actual campiona d'Espanya i d'Europa en aquesta categoria. L'èxit encara hauria pogut ser més gran, ja que, durant una hora, la desqualificació de l'ugandesa Chesang i de l'etíop Budu per haver trepitjat l'interior de la corda al final de la corba, situava Carla Domínguez en tercer lloc i, per tant, bronze en una prova mundial.
De fet, l'esportista va ser informada d'aquest canvi a peu de pista. Malauradament, però, les reclamacions per part dels equips d'Uganda i d'Etiòpia van aconseguir la requalificació de les seves respectives corredores, tornant l'atleta garenca a la cinquena però molt meritòria posició, demostrant el perquè ha format part de la llista d'atletes del seleccionador espanyol José Peiró. Carla Domínguez continua així signant un espectacular 2020, premiada a Terrassa com a millor esportista promesa al certamen Nit de l'Esportista. L'atleta i triatleta garenca de 18 anys ja té un ampli palmarès a les seves esquenes, sent l'actual campiona d'Europa júnior de duatló, campiona d'Espanya sub-20 dels 5.000 metres llisos de camp a través i dels 3.000 metres en pista coberta i plusmarquista estatal sub-20 i sub-23 dels 2.000 metres. Tres esportistes terrassencs participaran als Jocs Paralímpics de Tòquio 2020. Es tracta de la nedadora Sarai Gascón, l'aixecadora de pesos Montse Alcoba i el jugador de bàsquet en cadira de rodes Jordi Ruiz. El Comitè Paralímpic Espanyol ha enviat a la capital japonesa 126 atletes i 15 guies. La competició paralímpica començarà aquest dimarts 24 d'agost i s'allargarà fins al 5 de setembre, 15 dies després de finalitzar els Jocs Olímpics a les mateixes instal·lacions. La nedadora terrassenca Sarai Gascón, una de les figures de la selecció de natació, competirà en els seus quarts jocs, disputant quatre proves individuals, els 100 metres lliures S9, els 100 metres braça SB9, els 100 metres papallona i els 200 metres estils SM9, a més d'alguna prova de relleus. Gascón buscarà el seu primer or en uns Jocs Paralímpics, tot i que suma 5 medalles de plata i una de bronze. En canvi, per a Montse Alcoba, aixecadora del Club de Peses Terrassa, aquesta serà la seva primera experiència paralímpica als Jocs de Tòquio. La seva presència a la capital nipona ha estat tota una sorpresa i és que només des del setembre va començar a entrenar seriosament amb l'objectiu de buscar el bitllet per a París 2024, però la seva actuació al juny a la Copa del Món de Dubai li ha obert les portes de Tòquio. Aquesta serà la segona participació en la competició paralímpica del jugador en cadira de rodes Jordi Ruiz. El terrassenc va ser plata a Rio, on Espanya va ser derrotada per la totpoderosa selecció dels Estats Units. L'estab tècnic desplaçat a Tòquio també compta amb presència terrassenca amb Raül Elia a la selecció de bàsquet i Ramon Mampel, tècnic de tenis taula.